La pilota valenciana és un esport que agrada des de ben menuts. Ells són les promeses d'este esport a la Pobla. Una escola que començà fa uns anys amb pocs alumnes i que ha anat cresquent. Tot i que ha tingut millors moments, està resistint molt bé la crisi i aguanta amb més d'una vintena d'alumnes. L'escola la crearem entre 4 persones, ja fa 7 anys que la crearem, i la crearem perquè si hi havia 8, que no hi havia pilota valenciana ni hi havia de res, formarem el club, i una vegada formarem el club decidirem que, claro, que per què no els xiquets que volien practicar aquest deport que és la pilota valenciana, de poder-ho realitzar. Al principi, quan estàvem Pasqual i jo, seríem unes 15 persones, n'hi hagué un pico de 35, quasi 40 xiquets, que és quan hi havia més auge de la pilota. Ara, per circumstàncies de que tots sabem, ha pegat un baixonet. També és de veres que no tenim la promoció que pot tindre el futbol, sempre som l'hermanito pobre en tots els sentits. Però qui prova la pilota li agrada. La mostra són tots estos xiquets. Alguns venen de practicar altres modalitats esportives i han trobat així un al·licient especial. I és que motius per apuntar-se no els han faltat. L'esport que feia antes era futbito del cole, però m'apunti així a provar perquè mon pare m'ho recomana i jo digui que m'agrada més. I ell me digui que no podia anar a dos, que tenia que anar a un o a un altre i decidir pilota. I des d'ací porto 5 anys jugant. M'apunti perquè els meus amics s'apuntaren fa molts anys i me molava jugar. M'apunti perquè tenia aquí el Cristaler, que és molt amic meu, que està ahí jugant, i me digui que m'anava a apuntar a veure si m'agrada, després s'apunta Isaac, i a poc anem fent més i més gent. I en què molta gent s'ha apuntat ha tingut molta responsabilitat la pilota fallera. Des que aquest esport ix al carrer, ha posat el cuquet entre els xiquets. M'apunti perquè viu xiquets jugant pel carrer i pares i volia saber com se jugava i m'apunti i ara m'ha agradat i estic 5 anys. I en aquests 5 anys he disfrutat molt jugant a pilota a diferents tipus de frontó, de galotxa, d'escala i corda. De fa 5 o 6 anys, de que començava les falles, el campionat de falles de pilota, a raíz d'ahir, la veritat que els xiquets s'han agarrat, no? Estic un poc estancat antes d'això i no venien xiquets, però a raíz d'ahir se crea una escola de pilota, un club de pilota, i la veritat és que hi ha xiquets que estan jugant ja de juvenils i jugant a muntó, i això els xiquets ho veuen i s'enganxen. La veritat és que estic molt content perquè començàrem l'escola i eren 7 o 8 xiquets, ja són 24 o 25, la veritat que els xiquets estan contents i estan vinguent, que això és lo interessant. L'escola de pilota la dirigeix ara la família Colau. Els més menuts tenen un entrenament especial. Avui practiquen la punteria. Han de ser activitats que capten la seva atenció. Quan juguen, ho fan en la modalitat de raspall, la més facileta per a ells. Jo entreno a més menuts, d'edat de sobre 4 anys fins a 8. I res, jo vaig modificant les entrenes cada dia, entrenem dimarts i dijous. Entrené de moment així en el trinquet i vaig entrenant a raspall, que vaig entrant a l'esquerra, a volea, que vaig més o menys poc a poc, perquè som molt menuts. Jo faig xocs, fan que, mira, si guanyeu, si podeu fer això, vos doneu un regal, tal, doncs així és motivant i la veritat que està molt a gust i s'ho passa molt bé. Amb la força que està prenent aquesta escola no és d'estranyar que xiquets d'altres pobles l'hagin escollit per entrenar així. Pablo és un exemple. Ell ve amb els seus amics de Benaguasil. És una afició que m'agrada molt i la practiqué en el meu col·le. I m'agrada molt i des d'entonces m'enterí que en la Pobla jugaven i decidí vindre a l'escola de la Pobla a jugar. M'apunti perquè m'agradava i no fa molt, fa 1 o 2 setmanes. Perquè m'agrada molt jugar a pilota. En el carrer jugué amb abuelo de fa ja 7 o 8 anys, per almenys. Així ens ensenyen més bé que jugar en el carrer i que ens ensenya molt bé també. Els més majors entrenen 2 vegades per setmana. Tenen unes classes més tècniques i altres en les quals poden jugar partidetes entre ells. Practiquen totes les modalitats i tenen clar el seu objectiu. Divertir-me, jugar contra alguns dimarts i dijous que són els dies i
i vaig variant en els equips. Hi ha alguns que m'agraden més i que no, però m'agrada jugar. Però els dissabtes s'aplega el moment que més els agrada a tots. Els jocs esportius els permeten enfrontar-se amb equips d'altres pobles. Així és, jugar en amics, reunir-se, riure's i tot. I també per fer campionats, anem per ahir per els pobles i se ho passem molt bé. M'agrada anar a competir perquè moltes vegades ens posen a gent més major i nosaltres, encara que nosaltres se fem la il·lusió de que anem a guanyar i al final guanyem. I realment això és el que s'incentiva a ells, no? Perquè el que volen és jugar contra altres xiquets i veure el nivell que tenen. I comença, ara estem en un campionat de frontó i quan s'acaba ja començarà la galotxa, que són ja 4 o 5 mesos. I això és el bonico, no? Jugar entre altres pobles i altres xiquets i veure un poquet també el nivell que tenen. En els seus anys de funcionament, l'escola està totalment consolidada. El seu fundador veu orgullós com els xiquets es prenen amb il·lusió la pràctica d'aquest esport. Xiquets, ojalà tots els dies ells tingueren entrenen, hi hagueren partides, molt il·lusionats. Això la veritat és que és un deport que quan tu no el practica té algo que t'enganxa i vols tots els dies jugar. De veure el que n'hi ha i cada any, el que te dic, un poquet més, doncs sí que estem orgullosos perquè m'emprengueren de la nada, veiem les instal·lacions que estaven prou mal, pogueren arreglar-les, tenim on podem jugar i per almenys dic aplegat a finals a nivell de xiquets que per lo que era l'escola ningú s'ho pensava perquè duien molt poc de temps i ara tenim que intentar luchar perquè molts xiquets continuen, puguen apuntar-se gent nova i veure que això és un deport molt sa. L'escola de pilota entrena de dilluns a dijous de vesprada al trinquer municipal i té les portes obertes a tots aquells que vulguin practicar esta modalitat esportiva.